És un diagnòstic complex. A vegades es parla d'una cosa que es diu el miracle espanyol, que és que en pocs recursos estem bé, estem objectivament bé en molts aspectes. Potser ens falta aquell punt d'excel·lència, que és un punt d'excel·lència, a vegades m'agrada fer la comparació amb el vi, no? Sabem fer molt bon vi, un vi digne, correcte, però potser encara no sabem tenir aquell gran cupatge que després té tots els punts i rep tots els premis. Ens falta això, i el vi el que necessita és temps, i per tant necessitem, crec jo, temps i continuïtat en les nostres polítiques. La política científica necessita constància, continuïtat i, sobretot, voluntat i creure en la ciència. Creure en la ciència i creure en els científics espanyols. Hi ha de tot, hi ha per tots els gustos. Jo penso que la confiança en la ciència entre la nostra classe política a vegades és molt nominal, és una confiança que es diu per quedar bé, però en realitat no es creu. Però sí que hi ha, crec que hi ha una confiança creixent en el potencial de la ciència per transformar la societat i per resoldre els problemes que tenim. I aquesta confiança ha crescut segurament amb la pandèmia. I és un efecte, potser l'únic efecte positiu, que ens ha deixat el virus. És un sistema molt eficient, especialment la universitat i la universitat pública. La universitat pública espanyola, no totes les universitats són iguals, evidentment, però hi ha universitats que tenen una eficiència extraordinària. El treball que fan en els recursos que se'ls destina és magnífic. És difícil trobar equiparacions en altres sistemes. Per què passa això? És difícil dir-ho. Crec que hi ha una gran component de compromís personal en la institució i en la ciència. I em fa por que amb el relleu generacional que les universitats necessàriament estan emprenent, per raons purament biològiques, aquest compromís es pugui perdre. Es fa tenint una política de renovació adequada. I adequada és molt senzill. Quan un departament universitari o un institut universitari que té una plaça vacant de l'àrea que sigui, el que té que fer és intentar fer un fitxatge, intentar agafar un professional, un professor, un científic, que sigui millor que els que hi ha allà. Si fas això, només pots millorar. Dur a terme necessita dues coses. Necessita recursos, és a dir, ha d'haver-hi les possibilitats, han d'haver-hi les eines, ha d'haver-hi els recursos per poder fer aquestes contratacions d'una manera àgil i ràpida, i ha d'haver-hi la voluntat política dels implicats perquè això passi. La burocràcia és un punt feble, però crec que també hi ha una certa llegenda urbana en això. Burocràcia n'hi ha en tots els sistemes. No crec que la burocràcia del sistema espanyol, almenys a les universitats, sigui més gran, més feixuga, més pesada que en altres països. No ho crec. És possible en algun organisme públic d'investigació que sigui això, perquè ve regulat, diguem, l'administració pública, sobretot l'administració general de l'Estat, no està pensada per això. Però les universitats tenen molta llibertat. No crec que la burocràcia sigui pitjor que en altres llocs. El finançament és clarament insuficient. Això, les estadístiques ens ho diuen. Estem ara en la línia, la nova llei de la ciència fa una aposta, fa un compromís, agafa un compromís, però aquest compromís s'ha de mantenir en el temps. Si volem arribar a l'any 2030, a on volem arribar, hem de créixer cada any. Sortosament sembla que l'any que ve tornem a créixer. El calendari no es compleix de manera rigorosa per moltes raons. Hi ha moltíssims factors, i alguns dels quals són efectivament deguts al propi funcionament, altres són deguts al volum molt gran de projectes que hi ha. Fa difícil, el volum molt gran de projectes que hi ha fa difícil l'avaluació, fa difícil després quan hi ha tot el procediment d'al·legacions, que és un procediment molt garantista, que s'ha de tornar a mirar tot una altra vegada. Els terminis són els que són.
En conjunt, la resolució d'una convocatòria no és molt diferent de la d'altres països del nostre entorn. Sí que és diferent, segurament, la proporció entre la part de revisió científica i la part de revisió administrativa. Sovint la revisió administrativa és més pesada, més llarga que la revisió científica. La longitud total del procés de revisió no és extraordinàriament diferent. Però sempre hi ha espai per millorar, això segur, I intentem a l'agència doncs ajustar-nos als calendaris tant com sigui, tant com és possible, però jo crec que fer les resolucions, fer les avaluacions bé, és millor que fer-les ràpid. Sí, fa falta recursos i fa falta també la col·laboració de tota la comunitat. És a dir, nosaltres ens avaluem els uns als altres. L'avaluació per parell és això el que és. L'agència té una base de dades de més de 30.000 avaluadors. Tenim, diguem, a sou parcial de l'agència, 300 col·laboradors. És una part molt significativa de la nostra comunitat. Val? I amb l'excés de convocatòries que hi ha hagut últimament, a vegades s'ha posat una exigència molt gran de rapidesa, de volum, d'avaluació a moltes d'aquestes persones. I en fi, no tothom té sempre la disponibilitat. Hi ha convocatòries que la seva avaluació es fa complicada i es fa llarga per aquest motiu. És una qüestió que només en part depèn de l'agència. O sigui, hi ha una regulació que ve del Ministeri d'Hisenda, és un decret de l'any 2002, òbviament desfasat, fa més de 20 anys d'això. Hem estat explorant possibilitats. Jo ara no voldria avançar res perquè potser crearíem unes expectatives injustificades. Crec que hi ha certes possibilitats de que almenys en alguns casos doncs pugui millorar-se aquest punt. És injustificat, les dietes que hi ha realment no tenen cap sentit. Bueno, jo sóc professor universitari, a mi no em fa por competir amb el CSIC. Crec que podem competir tranquil·lament, tot i que ells no tenen les obligacions docents, que tenim a la universitat. Més que amb el CSIC, jo crec que pot haver-hi un punt de diguem-li, competència deslleial, tot i que potser no és el terme més adient, amb instituts de recerca que estan molt ben finançats. No els del CSIC, sinó estic parlant en institucions que tenen un pressupost propi, tenen un finançament basal propi, i tenen la possibilitat de fer una política científica, fins i tot a nivell de contractació, completament autònoma i independent. Aquí la competència es fa complicada. La competència es fa complicada, però el que hem d'intentar a la universitat és posar en valor aquelles coses que no tenen en aquests centres. L'accés als bons estudiants, la possibilitat, que és una possibilitat enriquidora, de la docència, no s'ha de valorar com una càrrega, sinó com una possibilitat de mantenir-te d'alguna manera al dia, de mantenir-te jove espiritualment gràcies al contacte en el jovent. Hi ha hagut una necessitat de publicar per ser avaluat, per tenir una valoració positiva, per ser considerat un bon científic. Jo crec que ara podem passar, no?, de l'estadi de publicar molt a publicar bé. I això s'està tenint en compte ja en les valoracions, en la manera d'avaluar, la manera de considerar els currículums, sobretot els currículums a nivell individual, dels investigadors individuals. És més important l'impacte, és més important la qualitat del que publiques que no anar a pes, anar purament a volum. Progressivament anem cap aquí, i això reduirà la pressió de publicar, publicar i publicar, i reduirà moltes altres coses, com negocis una miqueta espuris d'editores més o menys pirates, d'editores de segona, de tercera fila, i de revistes que han fet de la necessitat de publicar la seva font de negoci. Bé, la nova llei de la ciència incorpora moltes modificacions en aquest sentit. Segurament cap d'elles farà un increment substancial, però l'acumulació és un efecte acumulatiu. Nosaltres ho tenim molt present ja a les nostres convocatòries, estem fent un seguiment de les,
de l'èxit, de les tasses d'èxit, totes les qüestions de gènere les tenim molt, molt presents, ens les prenem molt seriosament a l'agència. En molts camps hi ha una cultura sociològica que fa que, per raons que són difícils d'entendre, la proporció d'homes i dones és molt diferent. Per exemple, dos camps molt similars, no? Física i matemàtiques, no són molt similars, però sempre hi ha hagut moltes més dones en matemàtiques que en física. Es fa una mica difícil d'entendre. Jo penso que hem de donar, primer, totes les facilitats, perquè el fet de ser dona no sigui en cap cas un inconvenient per fer una bona carrera i per arribar on es pugui. Això d'una banda, i de l'altra, doncs evitar absolutament qualsevol actitud discriminatòria, que jo crec que a l'hora de valorar o de concedir projectes o el que sigui, que jo crec que en molt bona mesura no hi són, però és possible que quedi algun biaix més o menys conscient, i això ho hem de combatre, i a poc a poc. Hem de donar també a les dones, a les joves que estan pensant si fer una carrera científica, penso que també els hem de proporcionar models, models que se sentin reflectides, que vegin, bueno, jo vull ser com, d'acord? I això, doncs potser no és tan fàcil, porta un cert temps d'evolució, de construir aquests models, de que els sentin com a models propers, no com a construccions una miqueta per cobrir l'expedient. Bé, el temps de maternitat, ara hi ha això, el tema aquest, en totes les convocatòries, en totes les avaluacions, aquest és un temps que com si no hagués existit. És a dir... Però és prou? Depèn després, una mica, no? Una cosa és tenir la maternitat i el permís, i després és, bueno, qui cuida els fills i tot aquest tipus de coses. Potser aquí ja ens fiquem en temes ja de la vida de les parelles i tot això. Totes les mesures que se'ns proposen, nosaltres les implementem i les adaptem amb molt de gust. Queda camí per fer. I si mirem altres països que van començar aquest camí molt, molt abans, jo penso que el que hem d'evitar, sobretot, és tornar enrere. Perquè a vegades, en països que han optat per aquest camí, que han seguit polítiques agressives de conciliació i en altres àmbits, no? d'assegurar la presència de minories racials o d'altre tipus en l'acadèmia, és preocupant veure que alguns d'aquests països estan en un camí de retrocés d'aquestes polítiques. I per tant, hem d'avançar bé, hem d'avançar segur, hem d'intentar no provocar un rebuig en sectors que es poden sentir d'alguna manera amenaçats, i sobretot no tornar enrere.